Jubilat, pas a pas, estrofa i estrofa, els balls i els cants de Vinaròs i de la seva comarca. Aquest grup ha lluït els seus balls per la majoria de regions espanyoles, en concursos nacionals i en mitjans de comunicació com la televisió espanyola. El ball més representatiu és la Camarà, que té influència andalusa i aragonesa. Data del segle XVIII, quan Vinaròs era port d'Aragó i comercialitzava els seus vins en ports andalusos. La Camarà era ball de gent llauradora, característic de la tardor, quan les cases feien olor a garrofes i vi novell. Les quadrilles o camaraes que feien la collita de garrofes i la brema cantaven durant els descansos de les dures faenes acompanyant-se de guitarres, bandúries, llaúts, panderetes, triangles, castanyetes. I entre estrofa i estrofa, els bramulls prolongats del cargol tocat per l'encarregat o manxeu que cridava la gent a la retirada. Les camaraes pensen seguir investigant i conservant el magnífic folclore que es va llegar els seus avantpassats. Avui ballaran la Jota de Carrets, la Pedreguera de Benissa, Amparito, la Jotilla de Vinaròs i la Camarà de Vinaròs. Donem-los la benvinguda amb un fort aplaudiment.
Gràcies.